perquè avui, atenció, a l'espai que dediquem al 1714, serem els primers a visitar l'exposició 311 de setembre, que es podrà veure justament a partir d'aquest divendres. Comença l'endemà de la caiguda de Barcelona i explica com s'ha mantingut el record d'aquella derrota i com va néixer l'11 de setembre com a diada reivindicativa. La Montse Gené ja ha pogut veure aquesta exposició, Montse, que dèiem que obre portes a partir del divendres. Doncs sí, demà s'inaugura, encara hi estan treballant, ja veureu així frenèticament els últims treballs i divendres ja es podrà veure. M'ha cridat l'atenció una frase que m'encantaria abans d'entrar a explicar-vos-la. Una frase que hi ha aquí que és molt significativa, premonitòria. Un capellà, el 1714, després de la derrota, va escriure: «El foc que aquesta nit s'ha disparat, tant des de la plaça com des dels enemics, és cosa que pasma. D'aquí, d'avui a 300 anys, se'n recordarà». Això ho deia Manel Soler. Quin visionari, eh? Aquell home. Doncs entrem, si us sembla. L'entrada, ja ho veureu, és trista, és fosca, perquè ens situem el 12 de setembre, l'endemà d'aquella derrota. Veureu un edifici tombat, caigut, que és Catalunya, amb les institucions catalanes suprimides. Passa de ser un estat català a ser dirigit per un govern absolutista, controlat per un capità general des d'una ciutadella amb les armes, el dret abolit, la llengua a partir d'aleshores el castellà, la universitat suprimida. Veiem les bales de canó amb les quals es va bombardejar la ciutat. I aquest ambient d'opressió que simbolitza amb aquest negre de les parets és la sala de la derrota. A partir d'aquí començarà la memòria. Qui en sap molt d'això és l'Agustí Alcoberro, qui segur que coneixen, que és el director del Museu d'Història de Catalunya, un gran expert en aquesta època. Senyor Alcoberro. Bon dia. Gràcies, bon dia. Vostè ens acompanya al llarg de l'exposició. Amb molt de gust. Les tenim quasi muntada, eh? Sí, eh? Està bastant avançat. Ens anirem trobant coses pel mig, però no passa res, no? Efectivament. Molt bé, t'estarà a punt demà. Jo n'estic segur, o sigui que també m'hi jugo el coll, o sigui que sí, ha de sortir. Escolti, esperem doncs que sí, perquè al final les coses surten, i més quan tenen peces com aquesta que ara veureu, que és el decret de nova planta, a partir del qual, del 1716, a partir del qual els drets de Catalunya van ser suprimits, escrit de la mà, perquè aquest és l'autèntic, no, senyor Alcoberro? Aquest és l'original autògraf del rei, és a dir, el que signa, el que escriu Jo el rei, és el mateix Felip V. El text, lògicament, va ser posteriorment imprès, perquè era una llei, per tant havia de ser coneguda, però el text original signat pel monarca, pel Borbó, és el que teniu aquí al davant. I a partir d'aquí comença una època dura, difícil. Si li sembla, anem passant a altres sales. Veurem com la història de Catalunya es pot explicar també a través dels seus 11 de setembre, que és ben curiós. Sobretot, diguem-ne, és una nació política que en aquell moment desapareix, és la fi de la nació catalana, que va dir el mateix cronista Francesc de Castellví, però en canvi és una nació que ha sobreviscut gràcies a la memòria, gràcies al record de moltes generacions. Perquè la ràbia va començar ja després d'aquell 1714, Alguns es van quedar, molta gent es va quedar aquí, després d'una derrota, i altres van marxar a Viena. Estem parlant de milers de morts, de milers d'empresonats, de més de 20 viles o ciutats cremades, i estem parlant de 25 o 30.000 exiliats. Estem veient Viena, que és la ciutat, la seu de l'imperi, la capital de l'imperi. I és la ciutat de Carles, del nostre Carles III, que havia esdevingut emperador Carles VI i que va acollir aquest gran nombre d'exiliats, aquest primer allau polític d'exiliats. I des d'aquell moment ja comencen a haver-hi alguns escrits, rememorant allò i recordant, no sé, per exemple, el memorial de Greuges, que els drets es van suprimir. Efectivament, tenim primer la generació que ho va viure i que ho va explicar a través de cròniques i altres elements, però la nostàlgia, el record de les constitucions com un element que vam perdre i identificat amb la nostra llibertat, perdura, podríem dir que fins als nostres dies. I aquest senyor que veiem aquí, qui és? És Víctor Balaguer, que és l'autor d'una gran història de Catalunya al segle XIX, dins de l'ideal romàntic de la Renaixença, i entre altres coses és, per exemple, la persona que posa nom a tots els carrers de l'Eixample de Barcelona, que si algú s'hi ha fixat són realment un resum de la història de Catalunya. Molt bé, perquè passada l'època fosca, diguem al segle XVIII, hi ha un moment en què hi ha un despertar de la consciència, que és amb Víctor Balaguer, que és amb... Són els historiadors, són els poetes, són els dramaturgs, és el moment en què es construeix un relat, que el construirà la Renaixença i que ha perdurat fins als nostres dies. És l'explicació i el mite i la història d'allò que va passar. I em sembla que tindrem ocasió d'inaugurar aquest interactiu. I espero que funcioni. Espero que funcioni, perquè sempre les noves tecnologies tenen això. S'acaba de posar ara mateix, i és
això ho podran fer els visitants de l'exposició. Això és Barcelona, els carrers, perquè a l'Eixample, Víctor Balaguer, aquest senyor aquí veiem, va posar nom a alguns dels carrers de la ciutat, recordant aquell 1714. Per què es diu Consell de Cent el Consell de Cent? Doncs, a veure, cliquem i ens expliquen en català per què. Entre el 1860 i el 64, Víctor Balaguer publica la seva història, etc. I explica per què Consell de Cent es diu així, per què Diputació es diu així, per què el carrer Villarroel o el carrer Casanova. Tots aquests ens recorden el 1714. A vegades no ho identifiquem, però hi ha tots els grans personatges de la història de Catalunya, tots els territoris amb els quals vam estar vinculats i, en definitiva, també totes les institucions com les que has esmentat. I també carrers com carrer Aragó, Mallorca, València, tots els territoris de la Corona d'Aragó. Ara entrem en una gran sala. En aquesta sala ens situem a principis del segle XX. Aquí tenim ja l'estàtua de Rafael Casanova, molt més gran, està a la Ronda de Sant Pere. Se'n van fer diverses versions, es podia comprar, fins i tot podies accedir a través de subscripcions a determinades revistes. Es converteix realment en el símbol màxim, el conseller en cap que cau ferit defensant la ciutat, el símbol màxim justament del nostre país. Tot i que Victus, per exemple, Sánchez Pinyol no li dona un paper gaire Bé, és una novel·la, una gran novel·la, i és una versió diferent. Aquí explicarem la versió, diguem-ne, que la història i també la memòria havia deixat fins ara d'ell. Doncs ens hem situat a la Renaixença, es desperta la consciència i ens situem a principis del segle XX amb l'estàtua de Rafael de Casanova. Veiem aquí aquests 30, són 30 joves, diguem, de la Unió Catalanista que van anar a posar les primeres ofrenes florals i van ser detinguts. Efectivament, diguem-ne que l'11 de setembre neix del poble, de l'anhel de la gent normal, i és duríssimament castigat ja des del principi per les autoritats que en aquest cas els van empresonar, però ells van sentir-se tan orgullosos del fet que es van fer la foto, això és el 1901, i podem dir que aquesta és la primera ofrena i com que precisament havia estat perseguida, potser per aquest motiu ha durat fins als nostres dies. Entre ells Folch i Torres, Entre ells personatges tan terroristes com Josep Maria Folch i Torres i altres perillosos. Això en 1901, i veiem ja també fotos de l'època, quan en aquella època estava emplaçada allà a l'Arc del Triomf, la figura de Rafael de Casanova. Sí, era el que en deien la galeria de catalans il·lustres i hi havia diversos personatges, però de seguida destaca Casanova. I veiem com la policia en aquell moment ja prenia nota dels que anaven a fer ofrenes. Efectivament, era un acte del tot subversiu. I veiem aquí el fervor popular, que gairebé només se li veu la cara, de tantes ofrenes. Sí, aquest tipus d'ofrenes florals realment ens sorprèn des del nostre punt de vista perquè literalment cobreixen la totalitat del monument, diguem-ne. I en aquell mateix moment, i aquí hi ha una altra de les joies, podríem dir, de l'exposició, que és l'estelada. La primera estelada que es conserva, podem dir un trosset, perquè veuran aquí, que és la que es van emportar dos voluntaris a la Primera Guerra Mundial amb la intenció de que els contendents d'aquella guerra ajudessin Catalunya en els seus anhels de més llibertat. Això no... És l'estelada que el doctor Soler Pla dona l'11 de setembre de 1915 al grup de voluntaris catalans que participen en la guerra a favor de França, tot creient efectivament que al darrere serà possible la independència de Catalunya. És una peça única, la coneixíem, havia aparegut en un 30 minuts, si no m'equivoco, però ens l'han deixada, l'hem pogut restaurar i ara la presentem per a tot el públic. Que diuen que no va cosida, l'estrella, sinó que va només posada amb uns gafets per treure-la quan... La idea era que era una bandera de combat i que el dia que fóssim independents ja no caldria l'estel i tornaríem a posar la nostra bandera històrica de les 4 barres. Perquè el president Wilson, en aquells moments als Estats Units se li demana, se li demana com a catalans, what says Catalonia, no? A la fi de la Primera Guerra Mundial, el president Wilson d'Estats Units implica la doctrina de la nacionalitat i, per tant, el dret a l'autodeterminació dels pobles, i aleshores neixen un gran nombre dels estats actuals d'Europa, des d'Irlanda fins a Polònia o Finlàndia, per exemple. Catalunya no va tenir el seu moment, diguem. L'estat espanyol no va estar implicat en la guerra i crec que això és determinant en la nostra sort o dissort. Molt bé. Entra la dictadura de Primo de Rivera, l'11 de setembre és prohibit, i entrem en una altra sala que aquí ja és el moment de la República, el president Macià, l'any 31. Veiem la manifestació de l'any 31, que és aquesta. L'any 31 és, diguem-ne, s'acaba de crear la Generalitat, acaba, diguem-ne, d'aprovar-se per part del poble en el referèndum l'Estatut de Núria, i per tant semblava que aquells anhels del 1714 estaven a punt de ser recuperats. I veiem també el 36, que era l'inici de la guerra. I la revolució és un tipus d'11 de setembre molt diferent,
i després tot seguit veurem ja el que és la dictadura franquista. La dictadura, amb aquesta estàtua de Franco que han posat aquí a l'exposició, molts miralls, vostès què volen simbolitzar amb això? Bé, és una imatge una mica claustrofòbica, gairebé carcelària, i intenta explicar el que era la dictadura des d'un punt de vista, diguem-ne, que sigui comprensible fins i tot simbòlicament. Però el missatge és que fins i tot en les pitjors èpoques de la dictadura sempre hi va haver gent, hi va haver valents que van commemorar l'11 de setembre. Hi ha una petita escletxa, perquè l'11 de setembre, quan l'estàtua no hi era, que l'havien tret, es posaven unes estatuetes petitones. I qui deia? Què deia? Diguem-ne, ja creixeràs. Era el Rafalet. Com que molta gent tenia aquesta estàtua petita, perquè, com he dit, era molt popular abans, doncs hi ha gent que, diguem-ne, de manera anònima i més o menys amagats, la col·locaven en el lloc on havia estat, on la van treure les autoritats franquistes, amb el lema ja creixeràs. En aquest moment ve tota la clandestinitat, ho veiem en els ciclostils, ho veiem amb altres elements, i veiem també com el 66 es torna en la clandestinitat a celebrar l'11 de setembre. Sobretot ja el 64, que és el 250 aniversari, i el 66 seria el 250 aniversari del decret de nova planta, hi ha un interès molt especial pel tema. Es publica el 64 el llibre de Santiago Albertí l'11 de setembre, que és una de les grans obres, que continua sent una de les grans obres sobre el període, i també hi ha una manifestació que es parla de que hi va haver més de 3.000 persones i va sorprendre absolutament a la policia franquista. I escolti, arribem al moment actual. El 76, gran manifestació a Sant Boi, el 77, imatges cedides per l'Institut Català del Cinema, gran manifestació a Barcelona, explosió de ganes. El moment de la transició és un moment molt potent, vinculat a l'Assemblea de Catalunya i a les forces democràtiques, la reivindicació de la llibertat, l'amnistia i l'Estatut d'autonomia, i evidentment en els últims anys estem vivint un altre moment també molt ingent, que en aquest cas també està vinculat a moviments populars i socials i que probablement reivindica anar molt més enllà. Podem dir que el 12, les manifestacions que han viscut del 12 i del 13 a la Via Catalana han estat, d'aquests 300 anys, les més multitudinàries? Sí, jo crec que hauríem de comparar-la amb la del 1977, que molts dels que ens estan veient segurament també hi van ser, i probablement també amb la de 1931 i amb la de 1936, que en cada moment i amb un discurs adequat en aquell moment sempre van anar lligades, com hem dit, a la idea de llibertat i de país. A mi em matarien, si no li faig aquesta pregunta. Per què els catalans commemorem una derrota? Home, doncs han de venir a l'exposició per veure-ho. Però diguem que no celebrem res, sinó que commemorem, rememorem, recordem, tenim molt clar què és el que hem estat i què és el que volem ser, i per tant el que fem és recordar aquells herois, recordar també aquella tragèdia i reivindicar que avui puguem recuperar aquelles llibertats que vam perdre el 1714. Això és més vigent que mai. I podem dir que és una festa popular des del primer dia fins avui, que és del poble i no dels polítics? L'esdeveniment neix vinculat a la gent del poble perquè no hi havia cap autoritat ni cap govern nacional català i, llevat d'alguns períodes molt concrets, sempre ha estat vinculada a la gent. I, de fet, aquest moviment que s'inicia, podríem dir, el 2010, a partir de la sentència de l'Estatut, torna a ser un moviment que clarament ha vingut a través de la societat civil. Senyor Coberro, li agraeixo moltíssim aquest passeig per aquí, la seva concisió, el seu coneixement, però està clar que qui vulgui ha de venir aquí i dedicar-hi una bona estona. Segur. I hauran de tornar, a més a més. Exacte. Moltíssimes gràcies, senyor Coberro. A vosaltres. I gràcies. Helena, heu vist, això ha sigut una marató, però cal venir amb calma, perquè és una de les grans exposicions, estarà oberta 6 mesos. Molt bé, i a partir de divendres ja podrem fer-ne una visita. Gràcies, Montse Jané, des del Museu d'Història de Barcelona.